Bona nit. Recorden aquest cèlebre començament? Un fantasma recorre Europa, el fantasma del comunisme. Era l'inici del manifest comunista de Marx, que va marcar profundament les ideologies polítiques. 170 anys després, hi ha un altre fantasma que recorre Europa amb una certa flaire marxista. És el fantasma de Podemos o de Syriza o dels nous moviments que qüestionen el sistema i que ara sí amenacen els partits tradicionals. Els temen tant a la dreta com, sobretot, el que queda de la socialdemocràcia, però més que tema, el que haurien de fer és preguntar-se què han fet o deixat de fer ells perquè hagin aparegut aquestes formacions. Hem anat a parlar amb Podemos i els hem preguntat com expliquen el seu èxit, com volen refundar el sistema o si són populistes. Estem davant d'una moda europea o davant la punta de llança d'un canvi sistèmic? Podemos somia demanar algun dia, però Syriza té el poder a tocar dels dits. El partit de Tsipras es manté fidel al seu discurs, vol renegociar el deute i proposa solucions que ja no sonen tan radicals a Europa. Ha de tremolar Merkel? Avui ens convertim en forenses i farem una autòpsia de la socialdemocràcia i una anàlisi de les noves esquerres. I dediquem tot el programa i ens ajudarà a entendre el fenomen al plató el catedràtic de Ciència Política, Joan Subirats. A França és tan gran la desorientació de l'esquerra tradicional que fins i tot volen canviar el nom del Partit Socialista. El problema és que el país veí, com que n'ha sortit cap Podemos, els fruits de la indignació els recull l'extrema dreta. I els proposem un joc, buscar un nom a la nova esquerra. Com li hem de dir? Esquerra alternativa, radical, esquerra extrema, esquerra seques? Facin servir el nostre hashtag i proposin. Antisistemas son los que generan exclusión social. Antisistema es el Banco Central Europeo. Antisistemas son los que dicen que es mejor trabajar por 400 euros que no trabajar. Antisistemas son los de las tarjetas Black, que qué curioso, eran ricos con estudios y de derechas y no han tenido ningún tipo de empacho en robar 20 millones. Esos son los antisistemas. Ya basta de la mentira de que cuando alguien dice político no me representas, banquero deja de robarme mi democracia, eres tú el que te conviertes en un antisistema cuando son realmente esos sectores los que están en contra del sistema. És una de les reflexions que ens ha fet Juan Carlos Monedero, un dels fundadors de Podemos. Pràcticament tots els països europeus han vist en els últims anys l'eclosió de partits alternatius que qüestionen el sistema imperant. Si agafem les eleccions europees com a baròmetre, veiem com Podemos, el 2009, ni tan sols existia i en les últimes va treure el 8% dels vots. Els sondejos ara li donen el 25%. A Catalunya, les CUP també doblaria en vots. A Grècia, per exemple, l'esquerra de Syriza ha passat del 5 al 26% i acaricia el poder. Amb l'extrema dreta passa el mateix. Tant el Front Nacional com els demòcrates suecs han multiplicat per 5 la representació. Al Regne Unit, el desgast dels tradicionals està donant ales als antieuropeus del UKIP, o a Itàlia, el moviment 5 estrelles, malgrat les sortides de to de Beppe Grillo, encara treu el 21% dels vots, com fa 5 anys no existia. Les polítiques d'austeritat, el rescat financer, les privatitzacions per fer front a la crisi han malmès els fonaments de l'estat del benestar. Davant la nova pobresa i les solucions de l'extrema dreta, que culpa de tot la immigració a Brussel·les, la socialdemocràcia s'ha apuntat a les solucions de l'ortodòxia dirigida per Alemanya i això li està passant una factura de la qual potser no es refarà mai. El primer cas que analitzem és el que ens toca més de prop. Isaac Galí ens explica el fenomen Podemos, un partit que omple portades però que reconeix que està en procés de construcció. Eres de izquierdas cuando estás a favor de las luchas sindicales, pero no estás a favor de la participación popular en las decisiones. Eres de izquierdas cuando cantas la Internacional, pero eres un patriota de tu partido o de tu sindicato, pese a que haya casos evidentes de corrupción
dentro, esas categorías ya no las entiende la gente, tenemos que reinventarlas. L'embrió de Podemos creix a les aules de la Facultat de Polítiques de la Universitat Complutense, on Juan Carlos Monedero fa de professor de Ciències Polítiques i s'ha donat a conèixer en platós de mitjans digitals com La Tuerca, del diari Público, on Monedero i també el líder de Podemos, Pablo Iglesias, han exercit l'art del debat per més tard entrar en la confrontació de les tertúlies de les televisions generalistes sobre les causes de la crisi econòmica i política. En un momento de crisis donde hay una amplia mayoría de ciudadanía golpeada por la crisis, la salida tiene que ser convirtiendo esa mayoría social en mayoría política y respondiendo a las razones que llevan a que esa mayoría se sienta estafada por la política y se sienta estafada por la economía, no diciéndoles que no están estafadas. Estan en procés de definició. El 1.250.000 vots obtinguts en les eleccions europees i les previsions d'enquestes que els situen com a primera força en unes eleccions generals els han col·locat tots els focus a sobre. Defugen les etiquetes ni d'esquerres ni de dretes, encara menys de centre. Són transversals per poder encabir tothom qui se senti indignat. I quan els mitjans els etiqueten, s'imposa la pedagogia. Cuando alguien dice populistas, ¿qué demonios significa populista? Porque para mí populista es Rajoy, que antes de las elecciones hizo una foto delante de una oficina del INEM diciendo yo voy a acabar con el desempleo en España. Pero si populismo es devolverle al pueblo la obligación de repensarse a sí mismo a través de un proceso constituyente para volverse a incluir frente a la exclusión que ahora sufre, estamos hablando de cosas bien diferentes. Al proceso venezolano hoy le hace daño lo que ellos llaman el hiperliderazgo mío, entonces yo debería bajar mi liderazgo. Eso es lo que quiere el enemigo. Criticar Hugo Chávez per acumular massa poder va convertir Monedero en un intel·lectual dissident durant un temps a Venezuela, país on havia exercit d'assessor del govern chavista. Al final la història va acabar així. 2 años después, estando yo en un programa de televisión, llamó por teléfono al programa, en directo, a decir: Monedero, tenías tu razón. Realmente el tema del hiperliderazgo es real, que hay que cuidarlo. Podemos diu que s'ha vacunat de la malaltia en adoptar l'eina més radical possible per assegurar lideratges plurals, el revocatori, la possibilitat de qualsevol militant de sotmetre els càrrecs a un referèndum si aconsegueix un mínim de firmes contràries a les persones que els ocupen. Durant el programa anirem repassant diferents conceptes i països europeus i els comentarem amb Joan Subirats, catedràtic de Ciència Política de la UAB. Senyor Subirats, bona nit. Bona nit. Quins són els punts forts i els febles d'organitzacions com Podemos? Doncs jo crec que han sapigut trobar el punt d'una crisi de la política convencional que estava molt situada en una dinàmica bàsicament institucional que cada vegada s'allunyava més segurament dels problemes de la gent. Per molta gent la política havia passat de ser, diguem-ne, part de la solució a ser part del problema. I ells, des de fora, han resituat, com altres forces polítiques, han resituat l'eix dient la gent no és capaç, diguem-ne, ni d'influir ni de decidir sobre temes que els afecten més directament. I, per tant, cal canviar les regles de joc. I creu que seran un bluff, en el sentit de que si la crisi econòmica a la llarga s'acaba superant, potser algun partit tradicional el recupera, serà un fenomen, una moda, o aquests partits han vingut aquí per quedar-se? Un dels temes centrals és que si entenem la crisi com una cosa passatgera i episòdica que ens permetrà simplement, quan l'hàgim superat, tornar al punt en el que estàvem, llavors podria ser que fos passatger. El tema és veure si aquesta crisi és una crisi episòdica i circumstancial o és una cosa més de fons, és un cert canvi d'època. És a dir, el món que vam deixar després de la Segona Guerra Mundial a Europa amb l'acord de 1945 que va generar els estats de benestar a Europa, segueix sent possible amb un mercat globalitzat? Si no és així, com hem de replantejar la relació entre estat, mercat i societat? I vostè creu que estem en un moment de replantejament i, per tant, aquests partits sí que estan una mica aquí per quedar-se? Home, el mateix Rajoy ens va dir que estábamos cruzando el Cabo de Hornos, no? El Cabo de Hornos és el Cabo de les Tormentes, no sé massa què passa després, no? Quin paisatge trobarem després del Cabo de Hornos? Jo crec que no serà massa semblant al que tenim abans, no? Per tant, jo crec que han vingut més aviat per quedar-se, no? En forma Podemos o en altres formats, però que els grans partits, democristià, conservador, socialdemòcrata, amb els formats tradicionals que teníem, jo crec que tenen dificultats de resituar-se en el nou escenari.
I aquestes formacions com Podemos, Syriza, se les acusa de populistes. Creu que és un judici cert? Això que en diem populisme, en el fons, és una certa reivindicació de dir podem tornar a recuperar la capacitat de decisió de la gent, que ara d'alguna manera se'ns ha allunyat? És a dir, les institucions, realment, polítiques que diuen que ens representen, decideixen en nom nostre i formen part d'aquest contacte implícit que són les eleccions? O han estat capturades per altres forces que decideixen altres lògiques i fan veure, diguem-ne, que això segueix sent representatiu i tal o no? Clar, si això és el populisme, doncs cada vegada hi haurà més populistes, no? El cas més clar, potser, de tot aquest fenomen és a Grècia, que torna a servir de banc de proves a Europa. I Lluís Caelles ens explica com Syriza té opcions reals de governar. Avui, per exemple, hem sabut que hi haurà segurament eleccions anticipades al febrer. Si guanya, es convertiria en el primer partit de l'esquerra alternativa que arriba al poder. Seria un abans i un després per a Europa. Grècia, 2012. El descontentament canalitzat per Syriza arriba per primera vegada amb força a la foto del poder. El president de la República es veu abocat a demanar-li que formin govern. Tots dos saben que no podrà, però Syriza s'ha falcat en la política grega. La litúrgia del poder asseu el seu líder, Alexis Tsipras, al sofà del govern al costat dels dirigents tradicionals, el conservador Andoni Samaràs i el socialista Evangelos Venizelos. Surt del palau presidencial sense govern, però paradoxalment amb poder, en un país que l'havia cedit als creditors. Han passat 2 anys en què s'ha repetit sense parar un missatge martellejant, suspendre els pagaments de deute fins que el país es recuperi. Με το πρόγραμμα αυτό θα αντικαταστήσουμε τις αποτυχημένες πολιτικές της λιτότητας του μνημονίου από τις πρώτες κιόλας μέρες της νέας διακυβέρνησης, προτού και ανεξάρτητα από την έκβαση της διαπραγμάτευσης. Parla de les negociacions entre la Troika i Atenes per mantenir viva Grècia, més diners a canvi de més retallades. Això en un país que pot anar a eleccions anticipades la primavera que ve. Syriza ha anunciat que bloquejarà el nomenament del president de la República, un fet que obligaria a dissoldre el Parlament. I els sondejos no deixen dubtes. Syriza governa, en coalició, però governa. Les últimes enquestes li donen 143 diputats. El nou partit Revelació, Potami, que recull desertors dels socialistes i de l'Esquerra Democràtica, en tindria 24, i els comunistes, que tornen al Parlament, arribarien a 18 escons. Dels dos grans partits que ara governen, els conservadors en tindrien 75 i el PASOK, els socialistes, 15 escons. El descontentament que Syriza ha canalitzat governarà Grècia, però quin efecte tindrà fora? El seu anàlisi és que en el moment en què Europa es trobi, la Unió Europea es trobi amb un govern d'un caire diferent a Atenes, es veurà forçada, per no entrar en una crisi sistèmica, a modificar les seves polítiques en matèria d'austeritat i d'ajustament pressupostari. Moviments d'alta política a banda, el que ja és segur és que Syriza és el referent de l'apoderament de la ciutadania i l'amenaça a les elits dirigents. Hi ha hagut moviments a Catalunya, a la resta de l'Estat, a Portugal, que s'emmirallen amb Syriza, no només per la capacitat de proposar alternatives a les polítiques actuals, sinó per una nova forma d'estructurar-se i de ser capaços de convergir, una paraula que en aquests moments està molt de moda, diferents sensibilitats polítiques, diferents partits en el marc d'un projecte compartit. Retornem al 2012 perquè l'escenari es repeteix. Syriza tornarà a les urnes amb un programa que espanta la Unió Europea i Berlín. No és un programa antieuropeu, però inverteix les prioritats i ha normalitzat el que abans semblava un tabú. La prioritat no és tornar al deute, és tornar la feina als ciutadans i repartir millor el benestar. Syriza planteja mesures que durant uns anys van quedar fora de la gran agenda política. Nacionalitzar la banca, renacionalitzar les empreses privatitzades i apujar substancialment els impostos a les rendes més altes. La iniciativa guanya adeptes a Grècia i a fora. Senyor Subirats, ens quedem amb aquesta última frase. La iniciativa guanya adeptes dins i fora de Grècia, per tant també a Europa. Sí, jo crec que el cas de Syriza és un cas bastant emblemàtic. Què està passant? Jo crec que en el fons, recordo una conversa que vaig tenir aquí a Barcelona precisament amb un dels economistes de referència de Syriza, que és Lavapizzas, no? Ell deia que el triangle que formen aquestes 3 polítiques europees, que és, diguem-ne, les polítiques d'austeritat,
la prioritat sobre el deute, que és l'article 135 de la Constitució Europea, que el van aprovar amb una mena de cop d'estat incruento al mes d'agost de l'any 2011, que prioritza el deute, i la política monetària comú, que substrau, diguem-ne, dels estats la capacitat de modificar el valor del deute i, per tant, de generar processos d'adaptació en relació a la situació econòmica. Aquest triangle és una mena de gàbia de ferro, diguem-ne, de les polítiques nacionals. I Syriza ha escollit d'aquest triangle, perquè es manté a Europa, el tema de la renegociació del deute. I aquest és l'únic, segurament, tema en el que es pot aconseguir, que també en l'àmbit privat es fa, certa esquita, certa renegociació, cert debat sobre el tema del deute. Fixem-nos que l'altre dia un dels especialistes del Financial Times que més escriuen en aquest diari, Wolfgang Monschau, deia que precisament el programa de Podemos i el programa de Syriza, parlant del deute, eren segurament les sortides que hi havia a Europa per repensar les coses. Per tant, jo crec que Syriza està adoptant una posició que és radical, però que al mateix temps dona una certa sortida, o vol buscar una certa sortida en aquesta gàbia de ferro en la que estem situats en la Unió Europea. Clar, si tu vas refent la mateixa recepta al malalt i el malalt no té cap mena de recuperació, aquí resulta que la gent mira als costats i amb què troba, no? I el que deia l'altre dia aquest especialista del Financial Times era això, no? És a dir, portem massa temps amb aquestes polítiques sense resultats, no? És inevitable aquesta decadència de la socialdemocràcia tradicional, com per exemple dèiem el cas del PASOK a Grècia, el Partit Socialista, que pràcticament està deixant d'existir? En aquests moments, la socialdemocràcia a Europa té un problema de trobar sortida en aquesta gàbia de ferro que abans descrivia. Alguns dels més intel·ligents, penso, en aquest terreny de búsqueda de coses, és, per exemple, les propostes que està fent Jacob Hacker al Partit Laborista anglès, com fa propostes de caràcter predistributiu. És a dir, com podem incorporar mesures que evitin que la gent tingui que anar a les polítiques socials. Per exemple, si fixem un salari mínim hora, això ens evitarà que sigui digne, això ens evitarà que la gent hagi d'anar, encara que treballi, hagi d'anar finalment a la política social, perquè això ens està passant a Catalunya i a Espanya. En aquests moments tenim gent que treballa i són treballadors pobres. No ens havia passat això, no? El treball ja, si no som capaços de regular certs elements de caràcter predistributiu, regulatiu, no serem capaços de respondre-ho només amb les polítiques redistributives sobre les quals havíem pensat. Per tant, és un moment, diguem-ne, difícil per a la socialdemocràcia perquè les velles receptes no els acaben de funcionar en el nou escenari. Fixem-nos ara en altres escenaris importants a Europa. A Itàlia, per exemple, el moviment contestatari, populista i antipolítica 5 estrelles del còmic Beppe Grillo no viu el seu millor moment. Després de recollir bons resultats en les legislatives i en les europees, en les últimes regionals s'ha estavellat i el seu feude Emília-Romanya ha aconseguit només el 13% dels vots. Per què està en hores baixes aquesta formació? Sobretot perquè el fundador Beppe Grillo actua com a propietari del moviment, no accepta la crítica interna, expulsa veus discordants i té desconcertat el país amb una política molt obstruccionista i sense propostes al Parlament. Això ha beneficiat el primer ministre socialdemòcrata Matteo Renzi, que encara aguanta. Pitjor té l'esquerra a França. Allà les polítiques d'austeritat de Manuel Valls, tot i que molt matisades, si es comparen amb les que s'apliquen aquí a Catalunya i a Espanya, l'estan allunyant dels militants i dels votants més d'esquerres. Fins a l'extrem que ell mateix ha reflexionat en veu alta sobre si és necessari canviar el nom del Partit Socialista. Ens ho explica Joan Carles Peris. Després de Mitterrand, l'esquerra va necessitar 17 anys per tornar al poder a França, però n'han passat 2 i mig i avui tothom aposta que el tornarà a perdre el 2017. Queda mig mandat, però la popularitat de François Hollande ha caigut a uns nivells difícilment recuperables. Una alternativa dins el mateix Partit Socialista? N'hi havia unes quantes en el primer govern de Manuel Valls, que integrava diferents sensibilitats al partit. Però una d'elles, la que se situava més a l'esquerra, es va desmarcar a la primera oportunitat de la línia dibuixada pel primer ministre. Manuel Valls diu que vol modernitzar l'esquerra i anima el debat intern amb propostes com, per exemple, la de canviar el nom del mateix Partit Socialista. Aquest continua sent l'opció majoritària de l'esquerra francesa, tot i que no ha deixat de perdre eleccions des del 2012. Però això no ha anat acompanyat d'un creixement de les altres opcions d'esquerra, potser perquè aquesta esquerra institucionalitzada dels partits no acaba de donar resposta a les demandes als ciutadans. Aquest gabinet de consultoria política acaba de fer un estudi sobre la identitat de l'esquerra pel diari Liberació i la conclusió és que la gent que es defineix d'esquerres cita uns valors que els partits no incorporen prou al seu discurs. Des de la crisi de 2008 es posa de manifest un divorci entre una classe política d'esquerres, els dirigents,
que raonen a través d'una visió macroeconòmica de la crisi, i un poble d'esquerres que té una concepció molt més social de les coses, que aspiren a millorar la seva vida quotidiana, a que es parli dels seus problemes. Això ha fet més gran encara aquesta incomprensió. I les altres esquerres? Les receptes del Front de Gauche amb el Partit Comunista tenen un suport minoritari i els Verds, que han governat amb els socialistes, estan dividits i sense un lideratge clar. I aquí no es veu, per ara, una força emergent. El que falta a França és un partit polític nou o una organització política nova que podria fer-se a partir d'internet, per exemple, que fos capaç d'unir el conjunt dels simpatitzants de l'esquerra al voltant de nous valors. Però avui crec que per falta d'idees comunes i potser també de lideratge, aquesta formació no ha aparegut. I a falta d'una altra opció d'esquerra, el Front Nacional apareix com l'únic que promet canvis en profunditat. El Front Nacional creix per tres raons. La primera, efectivament, per la falta de resultats de l'esquerra i la dreta. La segona raó és l'oblit del poble, és a dir, la idea que diu que els polítics, quan arriben al poder, es preocupen de la seva situació i no de la dels francesos més modestos. Hi ha una crítica creixent que diu que els dirigents no ens comprenen. I el tercer element és la negligència respecte a França, o sigui, que la construcció europea provoca un sentiment d'una França desposseïda de la seva sobirania. El Front Nacional s'instal·la en fórmules simples en terrenys que l'esquerra i la dreta tradicionals han abandonat. Els electors francesos d'aquí a 2 anys i mig poden provocar un tomb històric que representaria el desafiament més important en la història de la Cinquena República. Senyor Subirats, per què a França molts indignats acaben votant al Front Nacional, al Regne Unit poden acabar votant al UKIP i, en canvi, al sud d'Europa més aviat voten a forces d'esquerra? Sí, hi ha un fenomen bastant curiós que seria al centre i nord d'Europa, la indignació, el rebuig a la forma de funcionar les institucions, està fent créixer partits com els que ara comentava, o com a Finlàndia, els autèntics finlandesos, a Suècia també, etc. Són forces emergents que tenen un caràcter nacionalista. Abans, en l'entrevista que es feia en aquest especialista francès, es deia, tenen un caràcter nacionalista, volen, diguem-ne, protegir els propis, els autèntics suecs, els autèntics francesos. Aquesta imatge que fa Marine Le Pen de dir França és com una família que viu en un pis i nosaltres podem protegir-nos els que som de dintre, de la casa, de la família, però si va entrar molta gent no tindrem capacitat per protegir-nos. Per tant, hi ha una certa voluntat autàrquica de recuperar les essències de la pròpia nació i una certa idea de defensa de les condicions de vida de la gent. Per tant, en aquest sentit, podríem parlar, com es deia, d'un cert clam social, que no està recollit per les institucions. I hi ha, segurament, en el nord d'Europa també hi ha una certa por a dir què passa amb aquesta Unió Europea que reparteix, redistribueix fons, que ha de compensar els excessos que s'han produït al sud d'Europa i això anirà en detriment de la nostra seguretat futura, de les nostres pensions. En canvi, al sud d'Europa, segurament, aquesta mirada més autàrquica, més de dir, potser nosaltres sols podem, es fa més difícil, i es diu, el que hem de fer, com diu Podemos, per exemple, és trencar el tauler de joc, és a dir, canviar les regles de joc, hem de buscar una altra fórmula. Per tant, en el sud d'Europa, segurament, la crisi, la incapacitat inclús de sortir-nos en sols, de pagar el deute, fa més difícil que la lògica més nacional autàrquica funcioni, i al centre i nord d'Europa, en canvi, això té una vessant que aparentment sembla més prometedora. Jo crec que no té recorregut, tampoc, perquè en un mercat globalitzat com el que tenim i com el que tindrem, aquestes mirades tan cap a dins tenen poc recorregut. Però d'entrada semblen defensives, semblen que defensen a la població. Jo crec que això és una certa explicació d'això que està passant, aquesta divisió entre nord i sud d'Europa. I per acabar, els proposem un petit joc. Quin nom hem de donar a les noves esquerres, a aquest fenomen de Podemos, Syriza o fins i tot l'SCUP que recorre el continent? Extrema esquerra o simplement nova esquerra? Alguns es decanten per esquerra radical, però molts no creuen que sigui radical. Proposen esquerra alternativa. Encara hi ha qui creu que s'hauria de dir esquerra populista o simplement esquerra, perquè l'esquerra tradicional, diuen, ha deixat de ser esquerra. Què creuen? Poden aprofitar el nostre hashtag Mont324 i fer propostes. Senyor Subirats, acabem ràpid, però quina és la seva alternativa? Com l'hi hem de dir en aquestes noves forces d'esquerra? Jo simplement en diria nova esquerra. Nova esquerra.
Moltes gràcies, senyor Subirats, catedràtic de Ciència Política a l'Autònoma. Nosaltres ho deixem aquí. Tornem, com sempre, dimarts que ve. Bona nit. Sverige befinner sig i ett allvarligt läge, ett besvärligt läge. Regeringen kommer den 29 december zmian. Obiecaliśmy, że uwolnimy z układów patologii. Eso no es una cárcel, es un nido de secuestro, porque una cárcel supone una sujeción a algún sistema de derecho. To create hostility and suspicion across ethnic and religious lines and to drive non-Muslims from certain parts of this country.